La CUP presentarà demà al ple municipal del mes d'octubre una moció en suport a la comunitat educativa de les Illes per una escola pública de qualitat i en català. La política educativa del govern de les Illes ha generat, segons la CUP, un clima de desconfiança i conflictivitat creixent en el sector educatiu que ha desembocat aquest mes de setembre en una situació greu de preocupació social i de protesta col·lectiva compartida per tota la comunitat educativa. L'inici del curs escolar s'ha vist totalment afectat per les protestes i la vaga indefinida dels docents dels centres de primària, secundària i formació professional. La CUP insta a través de la moció al govern de les Illes a derogar el decret, que es torni enrere els expedients disciplinaris imposats als directors dels centres de secundària expedientats, evitar qualsevol acció que promogui la distinció dels alumnes segons la llengua i instar a la Conselleria d'Educació, Cultura i Universitats a respectar l'autonomia i les decisions dels consells escolars en matèria educativa, entre d'altres punts de la moció. El ple de Berga de demà dijous serà més per Televisió del Berguedà en directe a partir de 2:15 de la tarda.